L'ermita de Sant Elies de Vilamajor. 6 segles demanant pluja. Fa 600 anys, Vilamajor va patir una forta sequera, seguida d'epidèmies, que atemorí tota la contrada. Seguint el consell del pare abat de Santa Fe, van demanar la intercessió a Sant Elies per atraure les pluges. Plou. Plou? Plou. Plou. Plou, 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 plou. Plou, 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 plou. No plou. Per agrair la intervenció de Sant Elies, els vilamajorencs van construir una petita capella dalt del turó, situat entre el cortès i el terrer, i anaven en ple cada any per prevenir la manca d'aigua. No plou. Capella, capella, feu una capella. Capella, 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 capella. Però petita. Massa gran. Plou, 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 plou. Amb el temps, hi anà a viure un ermità. La capella s'amplià amb les estances de l'ermità. La plec de Sant Elies es consolidà com una cita inexcusable pels habitants de Vilamajor. Plou, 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 plou. La devoció al sant s'estengué ràpidament per tots els pobles del Baix Montseny i del Vallès, i de mica en mica l'ermita també s'anà ampliant. Plou, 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 plou. L'abundància de pluges va fer que paulatinament s'anés diluint la festa de la plec, fins que el 1914 el darrer ermità abandonà l'ermita. Així començà un procés d'abandó que durà fins passada la Guerra Civil. Uns anys més tard, la plec es revifà i es va reconstruir l'ermita, tot i que sense cap ermità. La plec ha continuat viu fins ara. Cada any es feien 3 aplecs, el de primavera, per Sant Marc, cada 25 d'abril, el d'estiu, per Sant Elies, cada 20 de juliol, i el de tardor, per Santa Teresa, cada 15 d'octubre. Avui només se celebra el de primavera. Hi faltaràs? Plou, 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 plou. Plou. No plou.